Costa Maco, també resulta que aquí hi ha una aigua, és una font increïble, és un xorro que no t'ho podries pas imaginar. Per dir-te que omples una garrafa de 5 litres i al moment està plena. Vull dir, no et dono ni temps a pensar. De on te surt aquest xorro? És que inclús hi ha coses que jo me les crec perquè jo les dedueixo. Tinc aquest punt. Aquest punt que, bé, no crec que tothom tingui, però jo el tinc. Jo no. Potser ja les entenc abans d'hora. Molt abans d'hora. Diu que una maqueta més a fons podria ser molt més refinat, perquè no estaria tan condensat, com al principi, que com que és espès, queda sempre al final. Al final deu quedar més net, eh? Però bé, jo no sé per què conya tinc d'explicar-te això, perquè crec que no m'estàs... Però bé, clar, també hi ha la part que es fa plàstic, eh? El plàstic també es fa del petroli, i el plàstic ens serveix molt. És una cosa que, bé, ens ha condit, perquè, bueno, és que ja pràcticament no sabem ni viure sense plàstic. Des de ser esportista, jo m'he estigut a dedicar a la investigació i sobretot a aquest tipus d'investigacions que van més enllà. Perquè jo considero que el petroli ens l'han enterrat els extraterrestres. I pots comptar-hi, eh? Ens l'han enterrat. Igual que saben o han sabut l'època que el podíem descobrir. Efectivament, fa 20-30 anys, el petroli feia... Ens ha beneficiat en tots els sentits.